Per favor, podria explicar per a la revista Alteritat els motius d'aquesta manifestació? Sí, senyor, el motiu d'aquesta manifestació són perquè s'està patint un atac flagrant i bestial i salvatge a tots els serveis públics i en concret, jo represento el cas, també a la sanitat. Aleshores, s'està intentant privatitzar la salut i els serveis públics per a fer negoci, coses que són pròpies de salvatges, vamos, perquè no s'entén. Estem en contra de la llei 1597, que és la mare dels sous de la privatització en la sanitat, que la van signar el PP, el PSOE, PIU, Coalició Canària i el PNV. De llavors aquí han anat deteriorant cada vegada més la situació i ara mateix estan justificant la privatització dels hospitals i dels serveis públics, quan ja tenen més del 60% privatitzat com neteja, manteniment, cuina, en fi, un munt de coses. Ara mateix en les mesures que han hagut, en les últimes mesures de retallament, implantant del copago, repagament, ja n'hi ha gent que estàs començant a tindre problemes. N'hi ha persones viudes o pensions així que són per davall de 500 euros. Hi ha vides que no arriben als 400, i ja gent va començar a no poder pagar medicaments. També s'evita que l'immigrant tingui una atenció sanitària. Aleshores això donarà d'alguna manera un augment de les infeccions i un augment de gastos socials. El que estan fent és que l'empresa privada, diguem, agarra el que més li convé, de proves i de més, i derive a la pública tot el que en un moment donat no és rendible. Moltes gràcies. ¡Cueste lo que cueste! Gastos militares para afuera y hospitales. Gastos militares para afuera y hospitales. Gastos militares para afuera y hospitales. Per una sanitat pública i de qualitat, sanitat pública i de qualitat, sanitat pública i de qualitat, serveis públics i de qualitat, serveis públics i de qualitat. No és una bobada. Porque saben que si lo piden, pero no estaría mal.